Pues. Quantes en portes? 3? Es que me sembra que tem que entrar aqui. Dos els gaons van lliures, Dos els gaons han acabat de 6 anys. Han d'acabar, sí, que te'l retallarem una mica, no, ja el retallarem. Ponla soy al final porque...
Vale. Baixa perquè vindran els hortensis. Demà, no? Demà al matí a les 8 m'arriba. No, però per regar la nit. Per la nit. Sí, Sí, s'aguanta més a l'aigua, saps? Va, fes un pipí. Necessitem crítiques, necessitem barrejat, trobeu-lo. No sé si els trobeu blau, a tots els dos blau, a tots els que serà un març, tot un tros, que serà un març, tot un tros, per exemple, al fos, un tros, per exemple, al fos, o sis variates que no ho sabem ara, estem tots. Those three there, laying across. So this second. These three, 1, 2, 3. Yep. Pujo.
el tenim allà dintre. No, hi ha una vestidora. I, bueno, intentarem, doncs, aquests rodillos, que se'n dirà això, aviam, desenrotllant la primavera, més o menys. O sigui, estaran plens de flors i aniran baixant les flors. Hi ha nens de l'escola al cinema, Què teniu que fer? Gravar, no? Nosotros cada vez hasta el sábado. Allà vaig a la mateixa habitació circulatori i després els donava una fogueta perquè fessin a casa seva i algunes vegades algunes he anat després a casa seva fent elles. No, m'heu de passar el corda. Sí, de què? Ja, les coses que les passen malament. Ja, però no s'ho de passar. Deixem-ho tot?
Un segon, jo ho diré acceptant. Vale, ponemos la foto. A que salgamos de aquí en medio. ¿Y salimos? Ah, vale, Otra. Amor, gira, tot sol al món gira, tu i jo i tothom gira i tot gira, gira la lluna i els astres, tot d'una i... Més enrere ja no hi ha res més, no? Error de connexió. Bueno, com d'això, enrere. Te voy a matar con mi ataque de furia. Hola, que ho pengem? Sí? Gràcies. Gracias por la información.
Això són gravioles. Ja, quan passem per davant i te l'han sonat, Això, era.
but I prefer a man.